La gent es queda molt sorpresa moltes vegades perquè jo he sabut de compromesos de l'autisme, però no acaba d'entendre, dic, què vol dir compromesos? I dic, jo mateix soc autista. I és que, com? Tu ets autista? Clar, i tregues completament l'estereotip. No. Porto molt temps dedicada a recursos humans, he fet moltes entrevistes i segur que vaig descartar aquestes persones sense saber les capacitats i les habilitats que segur que tenien. Doncs estem a Casa Batlló, benvinguts Joan i Núria, per parlar del projecte d'inserció laboral de persones neurodivergents. I vull començar amb tu, Núria, preguntant-te quant de temps fa que treballes a Casa Batlló i què fas exactament? Doncs mira, més o menys fa 8 anys, cap a 9, que treballo aquí a la Casa Batlló i jo porto com abans, havia treballat en altres empreses i des de fa com 3 anys i mig, 4, que estic amb Specialistern. Llavors, la meva feina és recursos humans, més que res per la gestió del personal i també per la part més administrativa, diguem, i també, al final, soc una mica com l'enllaç entre Casa Batlló i Specialistern, amb tot el que fa de les necessitats que té Casa Batlló per part nostra, per part d'Specialistern, sobretot amb el tema de la gestió del personal, i també detectar per part de totes les persones que treballen aquí a la Casa Batlló pel tema de la gestió d'això dels visitants i de més, de l'atenció al públic, doncs detectar una miqueta també quines són les seves necessitats, ja siguin per part de Casa Batlló o per part d'Specialistern. Llavors també és recollir tot això i fer, dintre de lo possible, de poder fer totes aquestes accions pel benestar de tot el personal, bàsicament. Llavors, Joan, tu quant de temps portes a Casa Batlló i què fas? Bé, vaig entrar quan va entrar Specialistern al projecte, farà una cosa d'uns 3 anys i mig, i venia a la casa d'una gran reforma de més que es va fer durant el tema del confinament, amb la qual, i degut a les mesures, vaig entrar i diguéssim que vam rebre una sèrie de formació i entrenament de manera paulatina, cosa que a mi m'ha ajudat molt a adaptar-me a la posició. I a mi personalment tot el tema del món de l'art m'encanta i jo estic estudiant Història de l'Art i clar, tenir l'oportunitat de treballar en lloc així va ser una magnífica experiència i encara ho és encara. Tu ets una persona amb autisme. No sé, abans, Núria, de coordinar l'equip mixte que hi ha ara mateix, com era la coordinació de selecció de personal o de gestió de l'atenció de client, perquè ets coordinadora d'atenció al client, abans que entrés aquest equip nou i com va ser després i com està ara? Sí, bàsicament la diferència, i és un punt important també, a nivell de la selecció sí que és bastant diferent. Abans la selecció era com molt més ràpida, Casa Batlló sempre és com molt dinàmic i sempre es necessita, i depèn també de les temporades i de més, hi ha com certa rotació de personal, de fet n'hi havia més abans que ara, i sí que és veritat que el tema de la selecció ara el treballem molt més bé i molt millor, penso. Com ha dit el Joan també, quan vam començar el projecte aquí a la Casa Batlló, la veritat és que al ser després de la pandèmia vam tenir com l'oportunitat de poder estar com tot un mes, més o menys va ser, de poder estar dins de la casa, fer una bona formació a tot el personal nou, el que deia el Joan també, de conèixer tots els espais. De fet, aquesta sala que estem ara, que avui en dia és visitable, abans, si te'n recordes, era de formació. Exacte, era la sala de formació que teníem i de fet és això, vam poder estar tot aquest temps per poder conèixer bé la casa, tots els espais, poder fer com role-playings també. Llavors va ser com molt interessant. Llavors ho hem agafat això com un patró també de dir, ostres, la selecció és molt important, es fa com diferents proves, evidentment primer una entrevista per conèixer la persona, després es fa com una trobada també aquí a les oficines Specialistern a Barcelona o Sant Cugat per fer com diferents proves també per veure les habilitats i aptituds de les persones, després es fa un feedback per les persones que passin aquesta prova o per les persones que malauradament no la passin, i després, que donem molta importància també, és a les proves pràctiques que fem, perquè al final també nosaltres com a equip responsable hem de veure que aquesta persona té les habilitats i competències per treballar a la Casa Batlló i que la persona en si també està a gust, està còmode a la feina i veu que podrà desenvolupar bé la feina. O sigui que aquí és una miqueta com amb dues bandes positiu de fer aquesta selecció i per
període de formació també com més llarg, diguem. I abans, com t'he dit, doncs era com molt més ràpid i les persones es trobaven més en el dia a dia. El primer dia quasi bé que començaven a treballar doncs una miqueta les competències que es necessitaven, les habilitats que hi havien d'haver, i ara ens assegurem molt més de que la persona realment encaixarà en el projecte. Tu què recordes d'aquesta formació? Primer que m'ho vaig passar molt bé, que era molt divertida, perquè imaginàvem que escenificacions de situacions que et podien passar amb el tema roleplays, que al final la realitat supera moltes vegades qualsevol ficció, i jo recordo que estava en un projecte perquè, clar, al principi no sabia molt bé on es tocava, però quan vam arribar allà, vaig dir, ostres, la Casa Batlló és un lloc que jo no fins ara havia tingut el gust de poder-la veure, visitar, i clar, era un emblema de Barcelona, era un lloc on sempre que veia grans cues de gent, molta expectació, i poder formar part del projecte i estar, per mi era fascinant, quasi diria com un parc d'atraccions, de certa manera. O sigui, llavors, i mica en mica, a més, en una situació estranya per tots, perquè veníem d'aquella sensació post-confinament, on vas tenir que escurçar les relacions socials, vas començar aquí a connectar amb gent perquè tenies a fer les formacions. Llavors crec que es va crear un ambient molt maco i molt propici per aprendre coses noves, i si encara t'agrada l'art com jo, doncs magnífic, no? O sigui, anava tot sobre rodes. Llavors, va ser una cosa que va anar mica en mica creixent i estem aquí. I com has dit ara, Núria, això de donar més espai també a la formació i a la selecció de personal, suposo que ha tingut un impacte a tota la plantilla, no? Ha canviat una mica la manera de funcionar de tothom, no? I ha sigut positiu, en aquest cas. Sí, molt positiu. Per exemple, també una miqueta el que deia ara el Joan, que tu quan comences, si comences sol, no tens molt suport, no? La majoria de feines, doncs vas com molt més perdut. Aquí també fem com diferents coses. Primer que ja estàs amb un grup de persones que segurament te les trobaràs en un moment o altre, totes les que han passat el procés de selecció, que llavors quan comences, en el teu cas, com ja estàs aquí des del primer moment, vam estar més temps fent la formació i va ser com una miqueta diferent, excepcionalment, perquè era com l'arrencada del projecte, no? Però a dia d'avui, doncs, com també estan entre 2 setmanes, 3 setmanes junts, doncs després ja es coneixen entre ells, fan com més pinya. Al fer les pràctiques, què passa? Que també estan amb els companys. Llavors ja mica en mica van coneixent també a tots els companys com és la feina del dia a dia. Llavors jo penso que això també és superpositiu. De fet, després quan comencen a treballar també posem a una figura que li diem el coach per una banda i el buddy, volia dir en aquest cas, també que fa un acompanyament, no de dir, doncs és la persona per al teu primer dia com de referència, no? Doncs que li pot fer com un acompanyament, explicar-li les coses. Per exemple, en una posició, per exemple, en una de les plantes, i t'ensenya bàsicament què tens que fer, quina és la rutina. Doncs mira, aquests punts es poden taponar per si hi ha molta gent, o aquí, si algú necessita l'ascensor, què s'ha de fer per demanar l'ascensor al següent pis, etc. Li has d'ensenyar una mica la rutina, li vas fent que també faci una mica com d'observador, com per exemple atén el walkie-talkie, etc. I a partir d'aquí, així va agafant soltura. I també li ensenyo també un de nosaltres, que la pròpia experiència ja és un grau en aquest sentit, perquè, ja ho he dit abans, hi ha formacions, o sigui, les formacions ens van ensenyar una bona base, però al cap i a la fi, el dia a dia és el que et va curtint per saber, pot passar això, pot passar això altre. I quina posició diries que t'agrada més? Hi ha alguna que t'agradi més o t'agraden? A mi m'agraden molt les d'interacció amb el públic, les que són, per exemple, d'entrega d'auriculars o validació. També segons quina planta també m'agrada, però principalment són les que són més interacció amb el públic. A més, jo vaig a memoritzar l'espeech en diversos idiomes per poder atendre millor els visitants, i m'agrada, doncs, ostres, ara vaig a practicar l'italià, vaig a practicar l'italià, encara que siguin 4 frases, o vaig a practicar el francès. Llavors, això m'agrada, és també un repte per mi mateix, m'ho passo bé, i crec que això es transmet a la gent, aquesta comunicació a l'altra gent, i crec que és la clau de la nostra feina. I què diríeu que hi ha, quins beneficis ha tingut el fet de treballar persones neurotípiques i persones neuroatípiques? Hi ha
Per primer cop, jo tinc la sensació que una cosa molt maca d'aquest projecte és que per primer cop els neurotípics s'adapten a com funciona el cap d'un neurotípic, no? I en aquest sentit ha donat molta empatia que sempre ve de la vostra part, no? L'empatia sempre és tu entendre com funciona l'altre món per encaixar en aquell món, no? I aquí l'encaix és conjunt, no? És una mica com al revés, no? També de que les persones que venen, com deies, no? Que normalment sempre l'esforç ha de ser vostre, doncs en aquest cas és una mica al revés. Sí, normalment sempre, normalment no sempre, el que fem és quan venen persones noves, neurotípiques, a treballar en el projecte de Casa Batlló, els hi fem una formació sobre la neurodiversitat i llavors també és això, al final el dia a dia ja coneixen els companys, ja van veient una miqueta també i van coneixent més també sobre la neurodivergència. Pensem també que és molt, molt important fer aquesta formació, inclús a tot el personal de Casa Batlló, ja sigui personal d'oficines, personal de seguretat, personal cambrers, tothom que estigui en contacte amb tot el personal, és molt important que facin també aquesta formació perquè si hi ha preguntes i normalment això les fa una coach de l'equip de coach que tenim, que també abans que comentàvem, aquest acompanyament que hi havia al BADI també és una part superimportant de l'acompanyament i que abans no teníem, evidentment, que és tot l'equip de coach, que sempre, com comentava Joan, quan comença una persona també es presenta a la coach que tindrà, per qualsevol incidència, qualsevol dubte, també tenir-la com a persona de referència, que penso que això és un encert total, i sempre tenen una reunió al mes, mínim, si fa falta més, se'n fan més, però mínim és una al mes, i per altra banda també tot l'equip de coordinadors, que també en realitat són els que esteu més dia a dia i que també són les persones de referència més en quant a l'operativa. Si és algú que porta menys temps, a part dels companys, que evidentment sempre ajudeu molt, la persona de referència és el coordinador o la coordinadora del torn, que ajuda també, explica les posicions i és un acompanyament durant tot el torn. O sigui que gràcies també a Specialistern i al projecte hem pogut fer una xarxa de suport que abans no hi era, tant el que és l'equip responsable, que per sort són molt més i també hi ha amb tantes tasques que hi ha, ens ho podem repartir millor, i la incorporació també de l'equip de coaching. I entenc, Joan, que abans havies tingut altres feines, però suposo que és la primera on comparteixes espai amb gent com tu, molta gent com tu. Totalment. I no sé si has après alguna cosa sobre ti, sobre tu mateix, sobre l'autisme, també el fet de conviure amb més persones neurodivergents. Jo haig de reconèixer que jo sabia molt poc de l'autisme, o sigui, jo sempre m'he sentit diferent i jo vaig tenir un diagnòstic molt tardà en aquest sentit, potser era major de 18 anys, no sé, ara recordo l'edat, però 20 i alguna cosa probablement tindria, i clar, per una banda va ser un xoc, per l'altra banda és entendre que alguna cosa em passa, però tampoc hi havia, crec que en el seu moment, tanta informació com hi ha ara, tot i que encara falta molta informació, en general. Llavors, clar, quan va arribar aquest projecte, tot i que havia estat en molts projectes de Specialistern anteriorment, mantenir la relació, va ser aquí quan jo vaig conèixer molta gent que tenia les mateixes característiques, diguéssim, o característiques molt similars. Llavors, aquella sensació que tu tens de ser, un bitxo raro per no entendre o no poder assimilar principalment el que succeeix al meu entorn, la manera d'assimilar-ho, tot el procés de la neurodivergència, és molt alleujador quan veus que hi ha persones que es troben en situacions similars, que no ets tu l'únic que processa aquestes coses d'aquesta manera tan anòmala respecte a la societat. Llavors, clar, això és molt colpidor i això fa que facis pinya. Primer perquè estem en una feina que estem molt junts i l'altra per veure aquesta relació de versemblança amb l'altre. I això és una de les coses que més m'agrada d'aquesta feina. Vam tenir l'oportunitat d'estar en aquesta formació, a més, i tot això reforça que jo he conegut a grans persones aquí, persones que no només són companys i són amics, i això és una de les coses que fan més màgica l'experiència d'aquí, de Specialistern i Casa Batlló. Clar, en aquest sentit, Núria, tu com a persona que seleccionava personal i que havies estat en l'equip anterior, no sé si ara veus l'equip com més ferm
precisament per això, no? Sí. Jo penso que el fet també, no?, que hi hagin, el que comentàvem abans, persones neurodivergents i persones neurotípiques, és molt enriquidor per tots, perquè les persones neurotípiques que potser arriben al projecte i no saben gairebé res de la neurodivergència i de més, totes aquestes persones ja tenen aquesta formació, ja en un primer moment empatitzen, ja us aneu coneixent. El que dius tu, Joan, també de conèixer altres persones, que potser doncs, tenint un diagnòstic no ha de voler dir que t'has relacionat molt amb altres persones també que tenen el mateix diagnòstic que tu o similar. Llavors, aquí, que això és molt, molt xulo i és la part més maca, i també una de les parts que jo considero que jo com a professional també valoro més, no? Perquè al final la visita va canviant, però vull dir, és la mateixa Casa Batlló i de més, vull dir que el que ha enriquit realment en aquest sentit és el projecte i és aquest enriquiment i donar l'oportunitat també a moltes persones que en altres llocs, en altres empreses, ho tindrien més difícil. Aquí tota aquesta empatia que també penso que al llarg del temps que porto també en el projecte i de més és una cosa que també he guanyat. El que deia abans, porto molt temps dedicada a recursos humans, he fet moltes entrevistes i quan veies abans algú que venia a l'entrevista i que no seguia com un patró que tu t'imaginaves o un... no sé, potser era algo tan simple com que no et miraven, no? Potser els ulls o la interacció social que no és la que tu esperaves i segur que ara ho veig, amb tota la formació que tingui de més, que vaig descartar aquestes persones, perquè segur que ho vaig fer, estic convençuda, sense saber les capacitats i les habilitats que segur que tenien. I jo em vaig perdre en aquell moment, doncs, el poder contractar una persona que hagués aportat un altre tipus d'habilitats. I per això que des d'aquí també llenço una miqueta aquest missatge a empreses, a persones que es dediquin als recursos humans, que sàpiguen i que es vulguin informar una miqueta més de la neurodiversitat, perquè al final és obrir la mirada, ser una persona com més empàtica també i al final entendre les coses de persones que tinguin un diagnòstic i de persones que no el tinguin, perquè tots tenim les nostres coses, tots tenim les nostres habilitats que brillen més i coses que no brillen tant, però és que això com tothom, persones amb diagnòstic o sense diagnòstic. Llavors, això és un gran aprenentatge i això és el bo i això és el que esperem que es pugui replicar gràcies al projecte que estem fent aquí a Casa Batlló. És que un dels prejudicis que hi ha, molts n'hi ha, però un és que som inferiors i que no podem fer determinades coses, i no és veritat. Primer de tot, l'autisme no és una cosa lineal, és un espectre. I exactament no hi ha, de la mateixa manera que no hi ha dues persones iguals, n'hi ha dues persones amb diagnòstic iguals. I d'aquestes persones potser hi ha coses que tenen més dificultat per segons fer activitats, però hi ha altres que se li donen molt bé. Llavors és simplement veure la diferència i aprofitar les capacitats de cada persona, perquè cada persona té capacitats, no hi ha persones ni millors ni pitjors. Correcte, totalment d'acord amb el que diu el Joan. I és més, no fixar-nos en les debilitats d'una persona, que tots les tenim, en què ets bo. En què ets bo. I nosaltres el que hem d'intentar fer és potenciar en què és bo una persona. El Joan, per exemple, se li dona superbé tot el tracte amb el client, el que deies, que és amb les posicions on ho disfrutes més i de més. Llavors, nosaltres no adaptem la feina de Casa Batlló al personal, perquè la feina és la que és, i podem fer una mica de més i de menys, però tampoc podem fer grans canvis. Llavors, hem d'ajudar aquestes persones que a algú li costa més la interacció social, no? Doncs, què podem treballar amb el coaching, amb coordinació? Com ho podem fer? En què et podem ajudar? I a partir d'aquí començar com un pla de treball perquè aquesta persona vagi guanyant o seguretat o cadascú amb el que li convingui i potenciar tot això. I les habilitats que té ja brillaran per elles mateixes, no? Però es tracta de veure això, on costa més les coses, ajudar i veure, sobretot, no les parts negatives, sinó veure les parts positives, les capacitats de cadascú, les habilitats, i això amb tothom, i és una cosa que aquí estic orgullosa perquè crec que ho tenim en compte i d'això va el projecte, de fet. I com ho entén el visitant? Perquè això suposo que és el repte màxim, no? Que el visitant vagi entenent o quan entri se n'adoni que serà atès per persones neurodivergents i ha d'estar preparat per això també. Sí. De fet, estem treballant també molt amb això, amb Casa Batlló i junt amb Especialistern,
i ara mateix és un moment que s'està treballant el tema d'aquesta comunicació, de que el visitant sàpiga que l'atendran persones neurodivergents, o gran part de l'equip serà persones amb un diagnòstic, i de fet ens interessa que ho sàpiguen, perquè jo penso que la part d'èxit del projecte també és que totes les persones, tots els visitants que entrin a la Casa Batlló, surtin, a part de fascinats de la visita, perquè és una visita espectacular, fascinats també pel projecte que tenim aquí i sabent una miqueta més de la neurodivergència i havent trencat una miqueta aquest estereotip, perquè tinc molts coneguts que han vingut i diuen doncs Nuri, que ens han atès superbé, per què? Perquè tenen l'estereotip de dir ostres, a veure com em trobo o com ho trobo amb aquest projecte, i clar, han sortit i han dit m'han tractat superbé, la gent és simpàtica, he tingut una incidència, m'han ajudat com qualsevol altre lloc. És més, hem millorat també el grau de satisfacció dels visitants vist abans. Des que tenim el projecte d'Especialistern ha millorat, o sigui que és que al final aquí tots sortim guanyant i l'impacte social que té, doncs bàsicament també és el que ens interessa, per això també hem d'estar treballant, hem de pensar que també el projecte és molt jove, vam començar amb 20 persones contractades, ara som gairebé 150, depèn del moment, i per part d'Especialistern unes 90, amb la qual cosa hem de tenir en compte això, de que la part principal és que tothom sàpiga d'aquest projecte i això anar fent com aquesta xarxa perquè la gent ho sàpiga, trencar estereotips, si algú es dedica a això, té una empresa o es dedica als recursos humans i anar obrint una miqueta com aquesta perspectiva i aquesta mirada. Clar, tu, Joan, diries que això té a veure també amb la comoditat, potser perquè estàs còmode aquí, tractes millor a la gent, o sigui, també hi ha molta cosa que potser en altres feines hagués estat molt incòmode, el tema d'estímuls, haguessis necessitat la de compressió. A altres feines, si he fet alguna feina cap al públic, també a una gelateria, per exemple, però sí és veritat que aquí tens una quantitat d'eines que allà no tenies. Vull dir, a mi sempre m'ha agradat comunicar-me amb la gent, amb el públic, però la quantitat d'eines que està dient, com el tema de coach o el tema de dir, doncs ara mateix no et trobes bé per fer aquesta feina o posem aquesta altra, aquest tipus de coses. Aquest tipus d'atenció no hi és en altres feines, ni amb un coach ni res d'això. Llavors, clar, això ajuda moltíssim, a part que en la majoria d'aquestes feines la persona almenys diagnosticada amb neurodivergència era jo, i la resta no, i no hi es feia cap formació a aquesta gent. Llavors, bueno, totes les típiques reaccions que poden haver d'incomprensió d'aquesta persona perquè actua així o perquè possessa aquestes coses així, etc. Tota aquesta incomprensió. Per això crec que és molt important el missatge que fem. A veure, hi ha moltes cultures, moltes sensibilitats, ho faran diferent, però nosaltres el que fem és la difusió d'aquesta idea de trencar aquest estereotip, no només amb la formació dintre de les persones que són neurotípiques, sinó a més a la gent de fora. A partir d'aquí, si arriba o no arriba, ja et dic, això depèn de moltes sensibilitats també. Sí, però també com més feina es faci, segur que va arribant a més gent i sobretot amb coses com estem fent ara, doncs també per explicar el projecte, el que fem i com ho fem i de més. I és això, al final anar també fent xarxa. I també la comunicació és important per evitar incidències, per lo que deia, doncs que algú té com una reacció, potser que no t'esperes, perquè no ho saps. Si tu saps que hi ha aquest projecte, com a visitant, també t'ho agafaràs segurament diferent perquè diràs, vale, no, és veritat que aquí tenen aquest projecte i val la pena que el visitant ho sàpiga, que tenim aquest projecte. I els dos, com imagineu el futur en aquest sentit? Imagineu que cada cop hi haurà més, o què voldríeu per futur? Més sensibilització respecte al tema, la Casa Batlló continua treballant això, sent pionera com està sent de la sensibilització respecte... Jo crec que és un missatge important el que donem, un missatge d'acceptar les diferents sensibilitats, un missatge de tolerància, un missatge d'empatia. Crec que són valors que desgraciadament avui en dia, a vegades, si tu mires la televisió o així, o els medis, s'està perdent, i molts prejudicis. S'han de trencar aquests prejudicis i la millor manera és mostrar la realitat. Mostrar que la realitat és diversa, és com el trencadís de Gaudí, té molts colors, i per tant és la millor manera de fer un futur millor
tant per nosaltres mateixos com per la resta, perquè tots tenim que convivir en aquest planeta. Núria, perquè què sabies abans tu de l'autisme i quin repte va suposar a nivell professional quan va començar el projecte? Doncs jo, la veritat que sabia molt poca cosa perquè no he tingut mai ningú al voltant ni ningú conegut que jo sapigués amb un diagnòstic. Llavors, la veritat que sabia molt poca cosa i sí que al principi, quan vam proposar-ho del projecte, va ser un repte, però bueno, gràcies a la confiança que ja de seguida ens va donar Specialistern explicant doncs, a què es dedicaven, al projecte que faríem aquí, al comptar amb persones neurodivergents i, per altra banda, també veure les ganes de començar amb aquest projecte per part de Casa Batlló i la confiança que dipositàvem a Specialistern, doncs va dir, bueno, vaig pensar, doncs per què no començar amb aquest nou projecte? Els reptes? Doncs sí, és que el primer repte que vaig pensar, dic, ostres, ho podrem tirar endavant tot això, perquè Casa Batlló és al final també un projecte això molt dinàmic i penso jo que també té les seves dificultats treballar aquí i que bueno, al final és un servei exigent, penso. Llavors aquest va ser com el primer repte. Un cop vam començar ja amb les formacions, també sort que vam començar amb pocs visitants, després de la pandèmia, vam anar creixent, mentre creixia també el número de visitants que ens anaven també visitant. Llavors va ser com algo més de forma gradual i paulatina, que per sort vam tenir una miqueta també aquest temps com d'adaptació i de preparació, i mica en mica vas veure que aquest repte, entre tota l'ajuda i el suport que vam tenir de seguida per part d'Specialistern i també per part de Casa Batlló, donant suport al projecte i de més, ja et van passant les pors perquè vas veient que tot funciona, que l'equip a dia d'avui, després de 3 anys i mig, que sou uns cracs i que tireu la feina endavant superbé. Sempre hi ha coses per polir, evidentment, i sempre hem de millorar, i ara el repte jo penso que és continuar donant aquest bon servei i aquest bon tracte als visitants, continuar, evidentment, i fent créixer el projecte aquí a la Casa Batlló, i tant de bo que la Casa Batlló serveixi d'altaveu, perquè moltes altres empreses dintre del sector del turisme o amb altres tipus d'empreses, perquè el personal pot fer molt bona feina a qualsevol empresa en qualsevol dels sectors, que puguin comptar amb persones neurodivergents en el seu projecte. Segur que no se n'arrepentiran. I, tu, Joan, recordes alguna anècdota que t'hagi passat amb algun visitant? Jo recordo moltes anècdotes d'aquí. Respecte al que estava dient del diagnòstic, la gent es queda molt sorpresa moltes vegades perquè hi hagués algú de compromès de l'autisme, però no acaba d'entendre, dic, què vol dir compromesos? I dic, jo mateix soc autista. I es queden, com? Tu ets autista? Clar, i tregues completament l'estereotip, no? I llavors hi ha molta gent que té familiars autistes o així, que sorprenen molt i que queden completament fascinades amb el projecte. O una manera d'escolta, vull una foto tal i qual. Dic, sí, cap problema. Com un famós. Sí, com si fos un famós, no? Perquè, clar, i dic, ostres, us explicaré, jo recordo una persona que va venir dels Estats Units, que tenia també un projecte, i clar, quan va veure aquest projecte li va encantar, i va dir, vull parlar amb alguna persona de l'equip, va parlar amb mi, i que volia parlar amb el projecte. Llavors, s'agraeix, no? S'agraeix veure que estem fent alguna cosa més que a part de disfrutar una visita que és meravellosa, que és com és la Casa Batlló, no? I a part tu, Joan, te'ls fiques a la butxaca perquè, a més, els hi explica coses de la casa i anècdotes i coses, com també ell sap tant d'art i de més, doncs el Joan també ja sempre per qui se'ls guanya. Llavors, clar, a part d'aquest projecte revolucionari, clar, puc explicar, mira, coses de la teulada, que s'amoldrà, un codril, depèn de com ho vulguis veure, i llavors, és una... m'agrada enriquir molt més l'experiència del visitant. Hi haurà gent que es quedarà com més a la superfície. Si tinc l'oportunitat d'explicar, tot i que la gent moltes vegades va a l'audioguia o així, però m'agrada atendre el visitant i té qualsevol pregunta i jo estic obert per això. I què passa quan hi ha una queixa? Bueno, l'intentem resoldre de la millor manera, si hi ha alguna queixa. Primer, amb la primera persona que es trobi del museu, i si no, ja passa a coordinació, i sempre s'intenta, és una mica la filosofia de la casa, que ningú marxi tenint en ment amb una queixa. Sempre intentem compensar o d'alguna manera perquè el visitant se'n vagi amb un somriure de la casa, sí, de la visita.
I si hi ha alguna queixa, potser volies dir d'algú del personal o... Bueno, clar, sí, quan algú no entén el projecte en si, no? I espera que responguin amb un somriure concret o que sigui, no sé, que vegi que en el tracte alguna cosa que no els encaixa. Sí, per això és tan important que el visitant també sàpiga sobre el projecte, perquè llavors si hi ha alguna incidència, si hi ha alguna persona que potser no respon o no actua de la manera que pensa que hauria d'actuar, doncs que no li estranyi. I de vegades hi ha hagut alguna queixa en aquest sentit i llavors quan expliquem el projecte, la majoria de gent diu ostres, doncs no me n'havia adonat, no ho havia llegit, no ho sabia, cap problema, ho entenem perfectament i al final, sempre són molt comprensibles, la veritat, i després són més persones que ja saben sobre el projecte que tenim aquí i, en definitiva, és això, que tothom surti de la casa i de la visita sabent més sobre neurodivergència i sobre el projecte. Doncs bé, moltes gràcies, Joan i Núria, i continuarem descobrint el projecte d'inserció laboral de persones amb neurodivergència a la Casa Batlló. Perfecte, quan vulguis. Aquí estarem. Gràcies. Gràcies.